El producte que nosaltres fem aquí és un producte molt concret, que és un producte de fulla. El que sigui fresc i de proximitat és una cosa la qual la veus a simple vista. El fet de que sigui de fulla, que sigui molt senzilla, que sigui molt delicada i que necessiti una refrigeració contínua i molt poquetes hores des que l'has collit al punt de venda perquè la persona que ho compri pugui comprar un producte que reuneixi totes les seves condicions de qualitat i de propietats. El meu producte concretament, nosaltres el collim a les 6 del matí, a les 4 de la tarda ho tenen ells i l'endemà el transport ho ha fet arribar a les 9 del matí a la botiga. Per mi el Plus va ser pioner amb el producte de proximitat, perquè ell des dels seus inicis que ha primat el producte del seu territori. Per nosaltres és el supermercat de casa i més coneixent-lo des de dins, és un tracte molt personal, hi ha una confiança i sobretot la seva manera de cuidar el client, que sempre és a base de producte de molta qualitat, de proximitat. El pagès de Lleida, la veritat és que el cuiden molt i bé, i llavors això són coses que et fan que els hi tinguis un gran aprecio i carinyo, la veritat.